Bones. Hola, bueno, m'espero 2 minutets aviam que es vagi afegint una mica de gent i començo, vale? Em, avui tindrem amb nosaltres... Ui, espera. Avui tindrem amb nosaltres a la gent del Sindicat de Manters i del Top Manta de Barcelona. I després que entraran ara d'aquí una miqueta de res amb nosaltres i després farem connexió també amb l'Adrià Carrasco, que està exiliat fa 2 anys a Brussel·les bueno, i han començat com una mena de campanya en aquests últims 2 dies i era pues, per parlar una mica amb ell i saber també com s'està vivint el confinament i parlar una mica, no, dels paral·lelismes entre la seva situació i tot el moment de crisi en el que estem vivint ara mateix. Els manters, que crec que encara no s'han afegit al directe, però bueno, s'afegiran una estona. Sí que hi són, vale. Bueno, us dic 4 coses. Bàsicament són un sindicat de manters de Barcelona que imagino que tots coneixeu una mica, que van engegar la marca Top Manta, de la qual també participa el noi que entrarà i res, sense massa més, us els convido i que expliquin una mica millor ells que controlen, no? Si voleu fer preguntes i tot això, les feu per aquí pel directe, que les anem com guardant i apuntant i al final, si això, els hi fem amb ells. D'acord? Això tant pels d'ara del Top Manta com després amb l'Adri Carrasco, pues lo mismo. Aviam si m'accepten la invitació. Si hi ha algun problema de que no se sent bé per part meva o per part seva o el que sigui, dieu-ho sense problema que ho intentem solucionar. Vale? I eso. Anem si s'afegeix. Perdoneu que miri aquí, que és que si no, no vaig veient. Perdoneu, Vale. Ara. Ai, te la podria girar per... Ho he de girar, no? Sí, si pots, sí. Vale, així perfecte. Vale, doncs un moment perquè... Perquè se t'aguanti, no? No et preocupis. Si no posa el de costat, i em poso jo també de costat, ja veus tu. Ah, sí? Sí, sí, ja em giro jo. Que Millor. t'ha dit. Sí, no? Que així tothom al mòbil ja va córrer. Vale. Bueno, primer de tot, merci per acceptar fer això, que sempre ens agrada. I bueno, explico una mica, això és l'Esquerda, que és un programa formatiu que hem començat des d'arran. Hem fet diferents xerrades per format de YouTube i ara, bueno, ara no, fa un parell de setmanes vam començar a fer primeres connexions en primera línia i connexions internacionalistes amb gent d'Itàlia. Vam entrevistar la gent de la tancada per drets de Girona i així. I bueno, si vols explicar una mica qui sou des del sindicat de manters i des del Top Manta i què feu, bueno, presentar-te tu. Hola, bona tarda. Se'm sents bé? Jo et sento perfecte. Perfecte. Vale, doncs intentaré fer català-castellà també. Vale. Em dic Mohamed, soc membre del Sindicat de Mantera a Barcelona i es va crear fa uns ja 5-6 anys i la idea de crear el sindicat era una mica autoorganitzar-nos perquè la gent que està al carrer venent per guanyar la seva vida hi havia molta percussió policial, hi havia molta violència, hi havia moltes batudes. Arrel de tot això i s'ha vist perdent amics, germans, familiars, són manté del carrer que els han, per simplement d'estar al carrer venent i els han
abatut, diguéssim, tal qual, perquè el fet de que, sí, clar, el fet de que només estan al carrer a vendre fa que perd la seva vida és una mica estrany i no hi havia cap explicació, diguéssim, el per què. I només perquè no vosaltres esteu al carrer venent i al final tot això i ja està, no? I es va decidir de muntar aquest sindicat. Bueno, si aquest sindicat, quant de temps porteu més o menys? Sí, el sindicat ja portem gairebé un 10-15 anys, sí, associat així, però el sindicat està creat des de 2015, ¿vale? I que és una mica formalment. I amb això, amb el apartat del Top Manta, que és el projecte que és del sindicat també. Llavors, ens podries explicar una mica ara mateix quina és la situació d'aquestes persones en situació irregular que bàsicament bueno, són les que us dediqueu o es dediquen a vendre al carrer, a la venda del carrer. Quina és la situació d'aquesta gent? La situació dels companys són gent immigrades per diferents raons i un del qual des del país d'origen que estem vivint en un lloc on es vulnerarà tot el que és la possibilitat de poder tenir algunes coses i arrel d'això és com la gent que està en un país colonitzat des d'Europa es diu que ja tenim la independència però en realitat no la tenim i al fin i al cap és com ningú pot intentar guanyar-se la vida perquè els multinacionals hi són i estem vivint a Àfrica però amb les polítiques europees. Amb tot això, molta de la gent que estan avui en dia aquí eren pescadors i què fa? Doncs no hi ha cap manera de poder seguir treballant, no? I clar, es decide migrar perquè és un raó de la vida, és també poder ser lliure, és un dret fonamental, en aquest cas és legítim de viatjar. Ok, venir fins aquí uns companys com nosaltres, visquem a Barcelona, Catalunya, Espanya, què fa? Fa que arribem aquí, ens explica que, vale, doncs, benvingut, esteu aquí, però no hi ha res per vosaltres. I aquest res és com vol dir, no, no hi ha res, no es pot fer res. Hi ha una llei que es diu la llei d'estrangeria que permet que la persona, després d'estar 40 dies o 60 dies encarcelat a un CIE, un centre d'immigració, centre de retenció immigrant, que fa descen al carrer i aquest estància és com, vale, tu ves a buscar-te la vida i en aquest cas has d'estar uns 3 anys no? Intentar buscar-se la vida. I clar, i si he de viure, si he de sobreviure, diguem d'una manera o l'altra, he de fer algunes coses. I aquestes coses està amb la meva responsabilitat de guanyar-me la vida. I clar, i la forma més digna és no malfer a ningú, intentar guanyar la vida d'una forma raonable i fàcil dintre del que es pot. I en aquest cas és anar a vendre. I al vendre no tenim cap botiga, cap tenda, cap mercat on podem anar és al carrer, perquè visquem al carrer, diguéssim, no? I aquí ve el problema. Aleshores, molta d'aquesta gent estan al carrer sense un permís de treball, sense residència i cap protecció. Llavors, arrel d'això, entenc que després d'anys de sindicació veu decidir començar amb el projecte de Top Manta, no? Com és que veu decidir començar amb aquest projecte? Vale, clar, el projecte es va decidir, és com el fet d'autoorganitzar-nos, dir-nos, vale, doncs hem d'estar conscient de que una cosa és una falta administrativa, és estar venint al carrer sense permís, altra cosa és ser irregular i que no tinguis cap dret, no? Sí. I tal com t'he explicat abans, el fet que un dels companys ha sigut uns 3-4 que han perdut la vida només per vendre al carrer i vam dir no, hem d'autodefensar-nos i això es va organitzar. I aquesta organització vam construir un sindicat de defendre el nostre dret, diguéssim, i també poder parlar, poder ser coherent amb tot el que estem visquint i explicar la situació. I a més això es va donar també que no només era suficient d'anar a manifestar-se al carrer, perquè és mal, us heu manifestat i ja està. Hem dit que hem de ser més creatius. I amb aquesta creativitat vam decidir crear aquest manta aquest marca que es diu Top Manta, que és una mica la manta en si i les oles del mar
i la patera, és el signe. I, clar, demostrar que no cal sempre estar reivindicant, també ha de ser creatiu. Aquesta creativitat ens ha impulsat a crear una marca, poder facilitar la vida diària dels companys, és com dir, perquè tot el que és la regularització, hi ha una cosa que es demana, després de complir 3 anys, et necessites un contracte d'un any, de 8 hores. I això gairebé és impossible i ningú t'ofereix. I l'única forma de fer-ho és autocontractar-nos nosaltres mateixos. I que vam crear aquesta marca. Llavors, arrel d'això, quines propostes, ja sigui des de Top Manta o des del sindicat, quines propostes teniu respecte a tota la qüestió de la gent sense papers, quines propostes d'acció política, més enllà de la cobertura, què demaneu, com si diguéssim? Clar, perquè primer de tot és demanar que la llei d'estrangeria que s'aboleix, no? Perquè és molt racista aquesta llei, és discriminatòria, aquesta llei és que mata ciutadans, que mata gent immigrada, refugiats i tot això. I tenir en compte que aquestes persones, ja que estan aquí, contribuyen a la societat, contribuyen al benestar, contribuyen a l'economia, han de ser regularitzats, perquè no és factible que la gent estigui treballant d'una forma informal i creient que la seva vida només és sobreviure. No, hi ha molt més, perquè hi ha gent professional, hi ha gent que tenen la seva professió, no? Aleshores, la petició política des era regularitzar les persones. I clar, si tu vius a una comunitat, tu vius a una ciutat que és com Barcelona, Catalunya, que et diuen que no és una competència nostra. Oiga, senyores, és vostra competència perquè hi ha un plan d'ocupació que es pot fer intentar regularitzar aquestes persones, perquè si ja compleixen les normatives on el que diu la llei, aquella oportunitat de plan d'ocupació ho podeu fer. Les vam intentar a nosaltres pressionar una mica l'administració per fer-ho i també és crear projectes de, per exemple, el que és una cooperativa i plans de treball, com és obrir botigues, obrir peluqueries, obrir altres partits de poder accedir a la feina i també que sigui un plan perquè no només és com, vale, doncs jo vull treballar perquè hi ha gent que té la seva professió però no poden homologar aquest títol. Aleshores, si no tenen possibilitat d'aprendre, no? Per homologar-ho no es pot fer. Si no tenen formació de parlar l'idioma no es pot fer. Aleshores, la idea era omplir una mica aquest ventall de que l'administració tingui en compte totes les necessitats de persones migrades i els manté sobretot que hi hagi la possibilitat de les persones que complin els 3 anys oferir un contracte, al que no facilitar-se unes formacions. És a dir, facilitar l'ocupació, no? Facilitar la feina a la gent en situació irregular perquè realment puguin desenvolupar-se professionalment. Vale. I després, una mica en l'ordre del dia de com estem ara, no? Amb tot el tema del coronavirus i l'estat d'alarma, era per saber com us està afectant o què està suposant el fet que hi hagi aquest estat d'alarma concretament concretament a la gent que viu de vendre al carrer, que ara mateix està completament impedit. Com ho esteu vivint? Sí, nosaltres ja realment diem que ja hem confinat fa molt de temps. ¿Vale? Després de les votacions que va passar, no sé, no me recordo quin mes era, no? Des de l'estiu, a partir d'aquest moment ja ens han confinat directament perquè és que Barcelona no vol ningú estigui al carrer. Doncs sembla un plantejament molt bonic, no? Que la ciutat està neta i tot això, però què es fa amb la gent excluïdes? Què es fa amb aquella gent necessitat que estan visquent a Barcelona, no? Perquè avui Barcelona cal no només, dic Barcelona com dir Espanya, com dir Catalunya, no només és el fet que tu tens la teva feina, tens un sou, pots viure a un pis, perquè ja sabem com estan les coses. Aleshores, ens han tret tota aquella possibilitat d'estar al carrer des de l'estiu sense cap recursos, sense cap ingressos. I això avui ja està encara complicant la vida dels companys, no? Perquè si
si les sortides que es podia fer, intentar vendre dos, 3 hores per poder guanyar el pa del dia, si ja ni tan sols això ho pots fer, ja em diràs què és la idea, què és la... No, a mi això realment em posa una mica nerviós perquè es dona compte la realitat d'estar a casa sin tenir res, no? Ara es dona compte. Però hi ha gent que porten molt de temps que els diuen vés-te'n d'aquí, no pots estar al carrer, però queda't a casa per sense res, no? Aleshores, és molt complicat. I arrel d'això vam pensar que no podem estar als braços creuats. I ja no s'ha pogut fer en aquest moment, i ara sí s'està fent, és crear un banc d'aliment, intentar arribar fins a sostenir una mica la vida dels companys que sigui molt més suau, perquè és complicat. És complicat, perquè ens sembla que l'administració no té recursos creatius. El recurs que té és com molt... no sé, com batudes, sí? Sempre la solució és persecució. No hi ha cap solució creativa de dir, ostres, pues, anem a buscar una solució, anem a pal·liar això perquè és una necessitat, és una cosa real que està visquent la gent i són gent de necessitat, no? I sí, és molt complicat, la gent que està al carrer avui estan a casa, però porten molt temps estant a casa. Vale. Després, justament per això que deies, no? Us heu trobat en alguna situació, ara que va començar l'estat d'alarma i que hi ha hagut un augment de la presència policial als carrers, us heu trobat amb algun problema amb aquest aspecte concret? No sé si et refereix... No, perquè ja fa molt de temps, no només per això, clar, nosaltres també hem d'estar conscients que hem d'estar confinats, independentment que tinguem una cosa a casa o no, perquè el risc és exposar-se i no cal. I en aquest cas, no, perquè ja no estem al carrer venent, no? Però és claríssim que és molt més complicat quan tu surts a casa buscar una altra cosa, perquè sempre ha sigut vigilat, ha sigut controlat, no ha sigut un perfil a parar, avui encara més. Però si la pregunta és com ho estem portant, doncs, com tothom, estant a casa, fer sortir el mínim en aquest cas. I algunes vegades que ens han parat no és perquè estem venent, perquè hem anat a buscar alguna cosa per menjar. Des del Top Manta heu començat la iniciativa aquesta de fabricar mascaretes. Ens la podries explicar una mica? Sí, la iniciativa és tal com comentava, perquè els companys i cadascú amb la seva manta al carrer no vol dir que és una persona que no té cap recursos ideològic, no sap pensar o no té professió. Cadascú de nosaltres sap fer algunes coses. I què passa? I sempre se'ns ha anul·lat això, és com no valia. I de fet avui s'ha contrastat de la necessitat de dir no, el que era una decisió política ja no val, perquè avui estem dient tothom que és sanitari que vingui a oferir la seva formació. I, ostres, doncs abans no. Per què? Saps? Perquè qui té el poder té la necessitat ara, és al revés. Vale. I és molt dolorós el que té el poder, si no està el poder, si no està utilitzant per la societat, ja algo està passant. I això ara avui s'ha vist claríssimament. Vale, i què passa? I com nosaltres, tal com t'he comentat abans, vam intentar crear el banc d'aliment d'arribar a molt més persones. Avui fèiem la comptabilització i és com hem arribat a 340 famílies necessitat, no?, de que intentar donar-li alguna cosa perquè puguin subsistir, i això també aprofitar de donar les gràcies a totes les persones que han participat, perquè la gent ha participat moltíssim. I això es demostra la solidaritat que s'ha exposat sempre. I a més, no vull dir que és un treball del govern o de l'administració, però es veu la implicació de la societat civil, no? Sobretot les persones que saben perfectament que no és la necessària de tenir, és la necessària de compartir. Sí? Aleshores, i tota aquella professió que tenim, que sabem fer, tenim
maquinàries per cosir, perquè estem creant la cooperativa per intentar tenir gent a una feina digna per poder cobrar i tenir la documentació, tot això. Vam dir, vale, doncs vam a contribuir d'aquestes maneres també és fer mascaretes i bates, fins i tot gorres. I això s'ha pogut fer gràcies a la gent que ens han apoyat molt, perquè si tu veus que jo vinc a treballar, perquè tinc lo bàsic és el banc d'aliments. Si està funcionant, tothom està animat, tothom que ens hem comentat això, estan animadíssim a venir a participar. Aleshores, hi ha molta gent que venen a la botiga per fer les rondes, perquè també per assegurar aquella distància de seguretat i que la gent que no es mescli cadascú, aleshores tenim un equip que està rotant, no?, per poder fer aquestes feines i estan anant superbé i no, ara mateix pot ser que m'ho passaran els companys, no tinc les dades de les mascaretes, però ja tenim més de 5.000 i amb cadascú d'aquestes mascaretes s'han repartit amb uns sanitaris que ens han demanat o un hospital, sobretot el de Granollers, que està repartit, que està publicat al Top Manta, o si no, uns col·lectius que estan necessitats, per exemple, el sindicat de dones que treballen al dones d'hogar, no? Totes aquestes persones vulnerables que estan exposats i que hem de fer unes feines increïbles per poder sostenir els nostres avis, les nostres famílies, les nostres persones grans que estan malalts, aquella exposició que almenys que el sindicat comparteix i contribuir que sigui menys riscos i menys exposat, diguéssim. Respecte a això, el que em deies del suport, que òbviament es rep des de la ciutadania, hi ha algun col·lectiu, alguna xarxa de suport, algun sindicat d'habitatge amb el que tingueu relació i que hi hagueu tingut suport durant aquests dies? Sí, no. Nosaltres sempre hem treballat amb col·lectiu que no han parat de donar suport. Hi ha molts, no vull citar perquè si dic els noms pot ser que m'equivoqui i ja la cagaré, però realment ja tenim molt suport dels col·lectius antiracistes, sobretot, i la gent de bona fe que no... A més, l'important és com reconèixer la persona el que li estan quitant, no? No és dir, ai, que pena. No, és com, si tu ho tens, l'altre també ho pot tenir i no ser discriminatori amb això, perquè cadascú hem d'estar a casa, confinat, però amb els mínims, sí?, de cadascú de nosaltres que necessitem. I clar, és que no em pot dir queda't a casa sense res. I no puc vés a treballar sense cap protecció, m'explico. Són aquestes coses. I, bueno, finalment et volia preguntar com creieu que afectarà aquesta crisi a nivell global, però sobretot en el vostre sector, no? Quina repercussió tindrà en positiu o en negatiu en la vostra situació? La nostra situació global és com... Eso sí que... Jo crec, això és personal, no? Crec que ara cadascú de nosaltres, cadascú de la ciutadania, pensarà què vol dir estar tancat a casa, no? Què vol dir això? Què vol aquell distanciament? I avui nosaltres, com immigrants, com persones negres, ens hem discriminat sempre. I és com el racisme. Avui estar confinat té unas pequeñas cosas, no pocas cosas, que té a veure el que és el racisme. Distanciar-te de l'altre, dir no et puc donar la mà, no et puc abraçar, no puc parlar amb tu, però ha de ser amb distància perquè tens una cosa o que tinc una cosa que no vull compartir amb tu. És aquesta malaltia, no?, que estem intentant evitar tot, no? I això, justament. I hi ha gent que emigrava només per raons humans, que volen emigrar, arriben a fiança, els tanquen a un sí, i es deixen allà sol mesos i mesos i mesos. I surts i intentes dir, vale, pues ja he sortit a un lloc infernal. No, vens la gent, entres al metro, et deixen distància de 2 metres, com si ja tenies coronavirus fa anys, no? És com, no, aleshores entenem que això pots conscienciar una mica la gent i sentir una mica que sent una persona discriminada, no? Que sent, què vol dir això. I si ja està tot analitzat, esperem que la gent
sigui molt més conscient i que la solidaritat creixi més, no? Que sigui més molt imposat al nostre cos i no pas al no saber, no? És com... jo crec, és que és molt complicat en aquest cas perquè realment no vull fer una plan d'idees que podria ser, però entenc que això ajuda a reflexionar i esperem que es pugui fer d'una manera molt sana i que a partir d'ara la solidaritat que sigui una cosa real i necessària. Sí? I també tenim en compte perquè hi ha molta gent que estan excloïts independentment de que estan confinats, estan al carrer i avui estan a casa. Aquesta persona que no tenen la documentació és un problema, és un problema. No estan considerats. Les persones que no parlen l'idioma tenen problema del tema de salut, sí? Com es fa tot això? I esperem que es tinguin en compte totes aquestes persones quan ja tornem a recuperar la vida normal, intentar evitar aquests danys que són emocionals molt durs sobretot i també atenta a les vides humanes també. Pero espero que seamos mejores después. Sí. No, o sigui, jo crec que és una reflexió que toca molt, no? I crec que és molt interessant que l'hagis fet, perquè vulguis que no també dona per pensar de la crisi que vindrà, que diuen, no? Per potser començar a ser una mica més solidaris i obrir la ment cap a una idea més comunitària o més en xarxa, no? De tot el que fem. Jo crec que ha estat molt interessant. Jo per part meva no tinc més preguntes. Si et sembla, miro aviam si algú ha afegit alguna pregunta o si algú vol fer alguna pregunta que la faci ara. Vale, perquè estic veient que hi ha molts missatges. Sí. No sé quants ens interessen i quants no, però aviam, pregunta com a tal... O sigui, preguntes com a tal, no sé si n'hi ha massa. Jo crec que no. Bueno, doncs, per part meva res més. Si vols afegir alguna cosa més, tot teu, tens espai, i si no, doncs merci. Doncs no sé, pues res, donar-li les gràcies per també l'interès, no? De poder voler saber una mica el nostre estat de situació i com estem visquint tot això i que intentem tots nosaltres a no jutjar la gent sense saber, no? I és molt important saber aquesta paraula tal que s'ha cridat des de fa dies, fa mesos, fa anys, la gent immigrada, la solidaritat, no és per pobresa, és per compartir, és per necessitat. La necessitat no val que tu tinguis tot i jo no tinc res, no val que tu creguis que ho mereixes tot i jo no, m'explico. Aleshores, això, des d'avui, des que hem estat confinats fa 20-25 dies ja sabem realment què vol dir aquesta necessitat de ser solidari. I això ens pot ajudar una mica també per ser molt més previsor, no? De tot el que pot passar i intentar saber què has tret l'altre que podia tenir, sí? I el sindicat, el Top Manta, estan sempre també treballant des de la cercania, no? Perquè poder escoltar i també contribuir a una cosa que sigui millor per tothom, perquè no podem seguir estant discriminats, no podem estar excloïts de la societat, no podem estar sense recursos, no podem estar sempre fent la feina que ningú vol fer. Hem de ser el que nosaltres volem fer, decidir, en aquest cas decidir i també donar-li l'oportunitat de fer-ho. Si tu creus que no sóc capaç de fer qualsevol altra cosa que no sigui una feina de força, feina de camps, és molt discriminatori. L'Estat ara mateix ho està fent, ho està dient de que només es regularitzar els joves del 18 al 21 que facin aquesta feina. És com, no, hem de dir tot no, perquè no és l'ideal. L'ideal és cobrir-nos tot de salut i cuidar-nos entre tots, no? I no podem reclamar alguna cosa que no podem tornar, sí? I això no hem de ser còmplices, hem de ser contribuint amb tot això i dir les paraules pràcticament que ningú vol sentir, com no podem ser una societat racista i no volem ser còmplices de la dreta tan excloent a tot el que és la societat civil.
Vale, pues, moltes gràcies. Jo crec que ha sigut superinteressant. Ara, si et sembla, bueno, surt tu o et trec jo, és igual, que ara farem connexió amb l'Adrià Carrasco, que està exiliat des de fa 2 anys a Brussel·les i així li faig 4 preguntes també i m'explica una mica el seu tema. Valen? Muy bien, muchas gracias. Adéu, gràcies. Chao. Adéu.